benvingudes a un projecte molt il·lusionant, un nou informatiu que pretén donar a conèixer totes les iniciatives que porta a terme la Diputació de València per tal de millorar la vida de totes les persones de la nostra província. Així van les propostes d'este primer capítol. Sumari i comencem. Després del gran èxit obtingut a Requena, l'exposició itinerant Memòria de la Modernitat ja es pot veure al Museu Municipal d'Alzira. Sorolla, Pinazo, Ferrandiz, Equipo Crónica... Al llarg de 4 mesos, Alzira es convertirà en la capital cultural de la comarca. Acabem de passar la festa de Tots Sants. Els contarem les inversions destinades a millorar els cementeris de la província. Per cert, coneixen vostès l'expressió «carregar amb el mort»? Avui sabran on va sorgir i quina és la seva curiosa història. La policia ha d'estar preparada per donar resposta a la violència masclista i la Diputació organitza cursos per diverses localitats de la província. Gandia ha sigut la següent parada. El ple de la Diputació ha aprovat una reducció de taxes per diversos serveis als municipis que els permetrà baixar les despeses. Els contarem en què consisteix la mesura aprovada. També els parlarem d'una iniciativa molt bonica. Els xiquets i xiquetes de Bolquers naixen amb el valencià davall del braç. I els donarem complida informació de l'oferta cultural de la setmana al Movim i al Centre de la Beneficència. Després de l'èxit aconseguit a Requena, amb més de 7.000 visites, l'exposició Memòria de la Modernitat ha arribat a Alzira, on nosaltres ens trobem ara mateix. Tornar al poble, el que és del poble, eixa és la filosofia d'una exposició itinerant que acull les obres de tots aquells artistes pensionats per la Diputació de València al llarg de la seva història. Una exposició que es podrà visitar des d'ara mateix fins al final del mes de març a la capital de la Ribera Alta. Alzira es vestia de gala per a rebre Memòria de la Modernitat, un dels projectes més ambiciosos posats en marxa en els 200 anys de la Diputació de València. D'un patrimoni històric, d'un patrimoni pictòric que estava en els magatzems de la Diputació de València, que estava als despatxos de la Diputació de València i que nosaltres, quan vam arribar, no enteníem per què no podia eixir i no podia ser conegut per la resta de valencianes i valencians. Jo crec que és una mostra d'una clara convicció per apropar la cultura a la ciutadania, però el que és més important, per tornar a les valencianes i als valencians allò que és patrimoni de les valencianes i dels valencians. Ixa és la filosofia d'esta exposició itinerant que a Alzira es podrà gaudir al MUMA. Després del gran èxit que ha tingut a Requena, on ha sigut visitada per més de 7.000 persones, les previsions apunten a que eixes xifres així es quedaran menudes. De fet, l'interès mediàtic quedava ben clar el mateix dia de l'inauguració. La quantitat i qualitat de les obres exposades és clara demostració de la voluntat política, cultural i social de la Diputació i d'aquest govern municipal per fer nostre el que és nostre. A Alzira s'han incorporat novetats com la presència del quadre de Bernardo Ferrandiz, el Tribunal de les Aigües. Él fue el primer pensionado que tuvo la Diputación de Valencia y en esta ocasión él viajó hasta París. Hemos tenido que intervenir la obra que ya fue restaurada en 1991 in situ, en el Palau de la Generalitat. En esta ocasión la obra viaja hasta los talleres de la Diputación de Valencia para hacerle un acondicionamiento, no ha sido realmente una restauración a fondo. Sorolla, Pinazo, Benlliure, Carmen Calvo, Miquel Navarro o Equipo Crónica són només alguns dels noms que recull esta exposició, que a més va acompanyada d'una altra, Coneix la Diputació, on s'explica com funciona i com pot ajudar els municipis esta institució centenària, de vegades desconeguda per molts. Memòria de la Modernitat arriba acompanyada de molts actes paral·lels també per a xiquets i xiquetes. Los domingos por la mañana tendremos una actividad que consistirá en una visita a la exposición, una visita dinamizada, no una visita guiada al uso, junto con un taller más práctico para que las familias puedan disfrutar de otra manera más cercana y más dinámica de lo que es la exposición de Memòria de la Modernitat. Fins al mes de març estarà l'exposició Memòria de la Modernitat a Alzira, 4 mesos on es convertirà en la capital cultural de la comarca. Memòria de la Modernitat té com a objectiu democratitzar el patrimoni artístic de la Diputació de València, és a dir, que les obres que són del poble tornen al poble. Obres dels pintors i escultors més representatius de l'art valencià. Durant 4 mesos es podran visitar al Museu Municipal d'Alzira. Els recomanem que vinguin a visitar-les, que les admiren i que les disfruten.
El CIRA Memòria de la Modernitat aporta novetats respecte a l'exposició que es va celebrar a Requena. Sens dubte, l'estrela de l'exposició dona la benvinguda al visitant. És el Tribunal de les Aigües, de Bernardo Ferrandiz, habitualment exhibit al Saló Daurat del Palau de la Generalitat, i ara, després de diverses dècades tancat, es podrà veure al CIRA. La obra en el año 91 fue restaurada en el Salón Dorado del Palau de la Generalitat, que es su ubicación habitual. En aquella ocasión se restauró para tan solo cruzar la plaza de Manises y exponerse en la Diputación de Valencia dentro de la exposición Mirando una época. En el año 99 fue solicitada por la Ciudad de la Justicia de Madrid y fue expuesto el cuadro allí, salvo esas dos ocasiones que he mencionado, la exposición Mirando una época y la exposición Imágenes de la Justicia en Madrid, la obra ya no había vuelto a salir hasta hoy. Altra de les novetats és l'escultura de Pinazo, el saque, que representa un pilotari en el moment just en què va a llançar la pilota al rival. Però, sens dubte, una de les sales que cobra major rellevància al CIRA és la dedicada a l'identitat valenciana. Així es poden veure escenes i imatges típiques valencianes i on destaquen dos d'un dels pintors més emblemàtics de l'art valencià, Joaquim Sorolla. A més, es pot veure el que suposava ser pensionat per la Diputació. El Crit del Palleter va ser el quadre amb el qual Sorolla guanyà la pensió i va poder anar a estudiar a l'estranger. L'evolució es contempla amb l'altra obra, el pare Jofré protegint un boig, obra final de la pensió de Joaquim Sorolla, on s'aprecia ja una tècnica molt més depurada. Nosotros lo que hemos intentado es, evidentemente, traer esas obras principales que todo público general quiere observar y quiere ver, ¿no? Un Benlliure, Francisco Domingo, un Sorolla, un Pinazo, etcétera, pero además también aproximar al pueblo valenciano otro relato, otra historia, que es buscar otros géneros, otras obras de arte que nunca habían salido de los fondos de la Diputación y que son vistos por primera vez en esta exposición. El recorregut per les instal·lacions del MUMA del CIRA es completa amb les obres que recullen diferents estils pictòrics i escultòrics, des dels més clàssics a les obres modernes de Carmen Calvo, Miquel Navarro o Equipo Crónica. És el projecte més ambiciós en els 200 anys de la Diputació de València. Memòria de la Modernitat. A ningú li agrada parlar d'ella, però dignificar la mort també entra dins dels projectes de la Diputació de València, que ha posat en marxa un pla d'actuacions per tal de millorar els cementeris de tota la província. 65 pobles han sol·licitat ajudes per a poder actuar als seus cementeris i dotar-los de tots els serveis necessaris. Per això, la Diputació ha destinat, de moment, més de 3,5 milions d'euros per millorar els cementeris i el seu entorn. Una gran part d'aquests diners s'ha dedicat a la creació de nous nínxols. Altres actuacions que s'han portat a terme són accessos, zones d'aparcament, eliminació de barreres arquitectòniques, jardins o construcció de banys públics. No deixem del tot els cementeris perquè acabem de celebrar la festivitat de Tots Sants. Anem a contar-los una història que molts de vostès de segur desconeixen. A esta secció anem a anomenar-la Saben On i anem a llançar-los una pregunta. Saben on hi ha un cementeri on descansen tots junts, catòlics, ateus, republicans, comunistes, masons i fins i tot gent que s'ha emportat a la tomba l'amor pel seu equip de futbol? Així tenen la resposta. De segur que els va sorprendre. Ja en temps de la dictadura, Buñol era coneguda com la xicoteta Rússia pels seus moviments d'esquerres. Els seus ideals se'ls enduien fins la tomba. Este es el primer cementerio de España civil. Hi havia gent aquí de CNT, republicanos, comunistas, bueno, de izquierda totales. El franquisme va imposar que tots foren soterrats al cementeri catòlic i la Guàrdia Civil ho feia complir, o almenys ho intentava, perquè els familiars i amics del difunt acudien de matinada a canviar-lo de cementeri i d'aquesta manera satisfer la seva última voluntat. Quan algú se fallecia, pues esa misma noche, de madrugada o por la noche, brincaban las vallas y el difunto lo metían en el cementerio civil. Llegar la Guardia Civil, tener que dejar el féretro, los familiares tener que salir corriendo, los que acompañaban el duelo. Al crit de alto a la Guardia Civil y per por a les represàlies, soltaven el cadàver i a córrer. A la benemèrita li tocava carregar amb el mort i tornar-lo al cementeri catòlic. Els habitants de Buñol continuen emportant-se a la tomba els seus ideals polítics, oficis, aficions i inclús al seu equip de futbol.
Hi ha espai per a tots, des de maçons a aquells que ni morts van perdre el seu sentit de l'humor. Com a mostra, este epitafi. Tu mortal que haces el coco para saber dónde estoy, pues piensa que dentro de poco serás tú lo que yo soy. Tota ajuda i prevenció per a combatre la violència masclista és poca. La Diputació de València organitza un curs en diferents localitats de la província destinat a formar policies per a combatre esta xacra. Tindre una policia preparada i que doni resposta ràpida i eficaç per fer front a la violència masclista. Això és la finalitat d'este curs que s'imparteix en col·laboració amb l'Institut Valencià de Seguretat Pública i que ha tingut lloc a Gandia. Abans s'ha fet en altres localitats de la província com Ontinyent, Alzira o Xàtiva i tindrà el punt final a la ciutat de València. La Diputació de València des del primer moment va tindre clar que calia en primer lloc ficar en l'agenda política la violència masclista, la lluita contra la violència masclista. D'ahir que per primera vegada optaren per tindre una delegació específica d'igualtat, però a més que pensava anar més enllà, que era imprescindible ficar tots els recursos que estigueren al nostre abast. En aquest sentit vam signar un conveni amb l'IBASPE, un conveni mitjançant el qual s'han impartit ja 11 cursos per a la policia local, a través dels quals s'han format més de 340 agents. Que a nivell institucional ens hem d'implicar en una xacra que nosaltres considerem terrorisme, és el terrorisme masclista, això que té com a moment més horrorós l'assassinat d'una dona, però que al final és el colofó d'aquesta desigualtat que encara perviu en la nostra cultura, en la nostra societat. La veritat és que estem molt agraïts a la Diputació per haver acceptat el poder fer aquest curs així. Això és molt important, poder formar a la policia en tots els protocols, en arribar els primers, en cuidar, és a dir, en evitar aquesta doble victimització que sol patir la dona cada vegada quan es produeix un episodi de violència de gènere, i aquest tipus de cursos són fonamentals per poder evitar això, per poder treballar millor i per poder coordinar-nos no sols nosaltres, sinó amb altres coses i coses de seguretat de l'Estat, tant a nivell de Guàrdia Civil com a nivell de Policia Nacional. Este curs té una durada de 10 mesos. De moment ja s'han adherit 131 municipis, però l'objectiu és que puga arribar a la totalitat de pobles de la província de València. Baixar les taxes per a que els municipis tinguin més capacitat de maniobra i un increment en els seus recursos. Això es va aprovar al darrer ple de la Diputació. Els municipis han de fer actuacions com inventaris de béns, plans urbanístics i altres tasques que requereixen d'una assistència tècnica que proporciona la Diputació de València. Un procés que porta unes despeses associades a unes taxes que ara es redueixen amb aquesta iniciativa que, per cert, els vindrà molt bé, entre d'altres, als pobles més menuts de la província. Després de llançar el fem als contenidors o anar a l'ecoparc per a desfer-se d'aquells utensilis que ja no ens serveixen, comença un procés llarg i complex. Precisament per a millorar la gestió dels residus sòlids, la Diputació de València ha elaborat un pla de col·laboració amb la Generalitat. Es tracta de millorar els ecoparcs per a la modernització de la gestió selectiva de residus. Aquestes inversions aniran dirigides als 5 consorcis de residus de les comarques de València, de manera que el conjunt de la població de la demarcació de València, més de 2,5 milions de persones, se'n podran beneficiar dels efectes d'aquesta col·laboració. En total, 1,5 milions d'euros que la Diputació de València destina a aspectes com, per exemple, l'informatització de les xarxes d'ecoparcs, una millora que porta associat un estalvi de diners. El que fem sempre és una política de premi a allò que està ben fet. En aquest sentit, premiem els consorcis que tenen més infraestructures ja construïdes, per haver fet la feina en temps que tocava, els que tenen una millor gestió de residus, és a dir, ni una part de les ajudes que és inversament proporcional al percentatge de rebuig que tenen, i també si col·laboren o no en la gestió de residus en altres consorcis. Un dels 5 consorcis de tractament de residus que rebrà diners és el de la Ribera Valldigna, que amb 26 ecoparcs i 52 pobles associats ha rebut 200.000 euros per modernitzar les seues instal·lacions i millorar la qualitat del nostre medi ambient.
Com no, sempre s'ha dit que són l'alegria de la casa i a partir d'ara els nadons que naixquen a la província de València tindran la benvinguda a este món en valencià. És una iniciativa destinada als flamants pares i mares que tindran un altre motiu per a somriure, una caixeta plena de sorpreses. La benvinguda a casa arriba carregada de regals per al nou membre de la família. Regals en valencià. Ací teniu la caixa que és l'objecte físic que sintetitza, concreta, el que és la campanya. No? La caixa conté un pitet per a unes paraules vinculades als nadons, una tira per al xupló i un adhesiu, per a mi, molt simpàtic, per a dur-la en el cotxe. Esta iniciativa de la Diputació, a través de l'Unitat de Normalització Lingüística i presentada a l'Hospital General Universitari de València, proporcionarà, a més, un estuig amb consells per posar el nom, fomentar la lectura en valencià o recuperar les paraules lligades als primers mesos de vida. Vicent Garcés es va encarregar de, accedint a aquests materials, completar, perquè ja tenia la seva tesi doctoral feta, simplement és que ell pues, va fer servir aquests materials i part d'ells, de la forma més divulgativa possible, han sigut els elements que us mostrarem ara mateix en la web Bressolant, que la teniu bressolant.dival.es. Entre els regals, un molt especial, Bressolant, un llibre CD amb les cançons de Bressol tradicionals amb veus tan conegudes com Pep Jimeno Botifarra, Mara Aranda o Eva Denia. Això és la Dipu i dimecres ens vegem. Són dos programes destinats a persones majors de 65 anys per a que puguen conèixer el patrimoni més emblemàtic d'esta institució. Si volen vindre, només han d'omplir una sol·licitud que podran trobar a la pàgina web. Estes que ara veuran són les visites que ja hem tingut. I estos dies hem rebut les següents visites. El passat dia 6 ens van visitar un centenar de veïns i veïnes de les localitats de Montcada i Massalavés. A l'endemà, dia 7, vingueren de Torres Torres i Benaixeve per conèixer a fons la Diputació de València. Dimecres, dia 8, va vindre un grup de Xirivella. Després de conèixer la Diputació, van acabar la jornada visitant el Movim. I acabarem la setmana rebent els visitants provinents d'Alcàntera del Xúquer i Xera. Els ho recordem de nou. Poden vindre a conèixer la Diputació de València omplint una sol·licitud que trobaran a www.dival.es, a la secció de Salut, Educació i Benestar Social. Ja han vist que la Diputació de València està sempre al costat de la gent major. Ho hauran notat. Ja comença a fer fred, queden menys dies de sol i de bon horatge, per això cal aprofitar-los. Això és el que han pensat més d'un centenar de gent gran en la trobada que ha organitzat la Diputació de València al riu Túria. Al voltant de 150 persones majors han omplert de colors el llit del riu Túria en la primera trobada de gent major. L'objectiu, fomentar l'exercici físic i un estil de vida saludable. I és quan parlem per això de vida activa i saludable, és això, és així, relacionar-se amb la gent, manejar-se, manejar les cames, manejar el cor i activar també les neurones que s'activen quan tu no estàs relacionant-se amb els altres. Per tant, és una activitat saludable que esperem que pugui ser extensiva a la resta d'hospitals, a la resta de departaments i que puguen participar. Les hemos formado, les hemos empoderado. Y bueno, con 10 pacientes que se han formado tenemos ya 200 haciendo ejercicio por su cuenta, pero esa es la base, empoderar a la población y fomentar el autocuidado. Es tracta d'usuaris del projecte Activa, una iniciativa del Departament València Hospital General que ha format a 32 pacients tutors, els que al seu temps s'han convertit en formadors de nous usuaris. Nos han dejado una sala donde nosotros hacemos gimnasia para la gente que viene. Ponemos un CD, ponemos música y luego los jueves nos vamos una hora a andar. Y va muy bien el programa porque conoces a gente del barrio, hacemos actividades, nos hemos ido este verano también a la playa, hemos estado todas juntas almorzando, ahora vamos a ver si hacemos para Navidad una comida y nos relacionamos más que antes porque yo conocía mucha gente del barrio, pero no hablaba con ellas. Els set centres que s'han sumat a aquesta iniciativa han estat Fuensanta, Nou Moles, Guillem de Castro, Nàpoles i Sicília, Gilimorte i San Isidro. Una proposta que la diputada Mercedes Berenguer s'ha compromès a continuar desenvolupant en pròximes edicions.
En este informatiu volem posar-los al dia de tota l'oferta cultural que podran disfrutar la setmana del 13 al 19 de novembre en dos dels centres gestionats per la Diputació de València, el MUVIM i el Centre Cultural de la Beneficència. A les sales permanents del Museu de Prehistòria podran trobar Prehistòria, Cultura Ibèrica, Montromà i Diners, una interessant exposició sobre el món antic. Visites guiades on poden conèixer al detall el Museu d'Etnologia de la mà de l'equip de conservadors. Visites teatralitzades, una activitat gratuïta destinada a xiquets i xiquetes de 4 anys. Exposició itinerant La saviesa de les nostres plantes a Xàbia, on podran conèixer l'obra de Joan Pellicer i Bataller, un projecte d'investigació davant el risc de pèrdua del coneixement popular sobre la flora i vegetació valencianes. A Quartell estarà l'exposició itinerant de 51 fotografies dels segles XIX i XX de 10 festes de la Comunitat Valenciana, com les Falles, la Setmana Santa Marinera, els Bous al Carrer o els Moros i Cristians. Aula Taller Museu Prehistòria, Història sobre el fang, un taller de cap de setmana per al públic familiar on podran aprendre a treballar i decorar la ceràmica com els antics. València segons el Pare Tosca, una exposició permanent, una maqueta construïda segons el plànol del Pare Tosca de com era València en 1704, que s'exhibeix de manera permanent al Hall del MUVIM. Les imatges del poder, una exposició fotogràfica on es poden veure els canvis que ha patit la imatge dels governants al llarg de la història, des de reis africans passant per monarques espanyols o presidents de la Diputació de València. 9 d'octubre de 1977, Retrats d'una il·lusió. Una selecció de fotografies realitzades el 9 d'octubre de 1977 pel col·lectiu Cameraman. Es pot veure al Hall del MUVIM. I una mostra documental. Amb motiu del Dia Internacional de les Biblioteques, la Biblioteca del MUVIM ha preparat una mostra bibliogràfica amb publicacions relacionades amb la generació del 27 i Alfons Roig. I fins ací este primer informatiu de la Diputació de València. Ja saben, han conegut iniciatives que desconeixien fins al moment i també curiositats com la del cementeri de Bunyol. Esperem que els hagi agradat. Ara els deixem amb imatges de l'exposició Memòria de la Modernitat, que recordem estarà fins al pròxim mes de març al Museu Municipal d'Alzira. Nosaltres els esperem en el següent informatiu de la Diputació de València. Moltes gràcies.